Jo vaig fer una compra de 50 euros en biquinis, vaig agafar la triangle típic i fatal, se'm sortien les tetes. Fa dos dies va ser el Black Friday, segurament dels dies que es consumeix més de l'any. Així que avui sortim al carrer a preguntar quines han estat les pitjors compres de la gent. Chupito a 10 euros en uva. Vam demanar a Jagger i ens van posar una cosa que sabia rotllo arroz con leche. Típica ampolla d'estes marca blanca. Pues sí, sí, sí. On era això? Va sobre la Diagonal, a la illa, més cap amunt. I és un lloc de copes i d'això? Sí. 10 euros per un chupito de marca blanca. Sí, 10 euros. Nois, és que tot el que estigui per sobre la Diagonal no és de fiar. Quina és la pitjor compra que heu fet mai? Jo un dia tornàvem de festa, vam comprar uns kebabs i es va posar diluvià i ens l'havien de portar a casa. I no va arribar mai el kebab, vaig fer una compra de merda, en plan kebabs, patates, de tot. 4 hores esperant amb un diluvi universal i pensant que el de la moto vindria i no va venir mai. No es van tornar els diners del kebab? No pas, no. I tu? El otro día fui a Raz, me compré un cubata, me lo tiraron al suelo, me compré otro cubata y me lo volvieron a tirar al suelo. Y valía 10 euros cada cubata. Me lamenté muchísimo. Raz, modo Raz. Un joc que el vaig comprar i mai he jugat. Quin? Un d'anime que es diu One Piece World Seeker. A veure, és que One Piece té una cosa i és que les sèries molt xules, però els jocs fluixegen bastant, eh? No, també és que el meu ordinador és una merda i no el tira. Que tens una torradora, no? Més o menys. Jo crec que skins del Fortnite, segurament, perquè va acabar massa ràpid, el Fortnite. Quants diners t'has gastat al Fortnite? Jo crec que 300 o així. 300 euros al Fortnite? Ja t'ho dic jo que sí. Pues yo hace una semana me gasté justo 15 pavos en un pasamontañas del Decathlon para ir a una fiesta de cumpleaños disfrazado de meme. Del meme este de, evidentemente, de Maui de Paquita Salas. Uau! Però jo crec que gastar-se 15 euros per un meme és bona inversió, eh? El meme merecía la pena, o sea que... Uau, és brutalíssim! Ens encanta, i tant, clavadíssim. Bueno, jo me'n recordo que fa molt de temps nosaltres allà al meu poble, al costat de Martorell, organitzem festes de festa major. I van comprar un pack de focs artificials que els col·loquem a la terrassa de la biblioteca i, clar, no eren focs artificials. Ens havien timat. Ens van clavar, no sé si van ser 80 euros per la capsa i, bueno, va ser una miqueta fotut. Tu imagina tota una plaça de 500 persones així, esperant a que petessi, però no hi havia petat. Va ser molt divertit. Jo et diria uns auriculars, els AirPods típics, que els vaig comprar en Wallapop. En teoria, un tio que eren originals. Tothom em deia que eren originals, fins que vaig anar a un tenda d'Apple. Van venir dos tècnics especials en això i em van dir que no. I els 90 euros a la basura. 90 pavos et van semblar per uns AirPods falsos. Et van tornar els diners després? No, i tampoc els he volgut vendre perquè tampoc vull colar-los com a originals, encara que podria, però... Què et va fer sospitar? Doncs que quasi no funcionaven. No comprar per Wallapop, si no te la timen. Exacte. I tu? Jo vaig fer una compra de 50 euros en biquinis, vaig agafar la triangle típic i fatal, se'm sortien les tetes pels costats, no. Gastar-se 50 euros al Shein en biquinis, a quants biquinis equival? 5, 6. No compreu a Shein, a sobre que hi ha 1000 plàstic. Wallapop tampoc. Quina és la pitjor compra que has fet mai? Cuando me compré el primer coche, porque yo estoy entusiasmada, digo, ah, buah, solo 2.500 euros, tal, y luego a la semana cuando me puse a mirar un poco más, vi que estaban por 1.500, 1.000. Te compraste de segunda mano. Sí, como tercera o cuarta mano, o sea que sí. Fas molt males compres, normalment. También me pasó una vez, cuando salían las mascarillas rosas, era como, ay, mascarillas rosas, y en el primer sitio que vi me compré un paquete por 10 euros, y nada, un poquito más adelante fui a entrar a comprar agua y vi que estaban por 2,50. El mismo paquete de 20 mascaretas, entonces soy como... Vale.